Ramon Copós Llorenç. Treballo a l'Institut d'Estudis Andorrans i sóc el director tècnic del Centre d'Estudis de la Neu i de la Muntanya d'Andorra. Jo sóc geòleg i vinc aquí a parlar-vos del que hi havia just abans de la història humana, abans de que el ser humà s'assentés aquí a Andorra. Era un paisatge molt diferent d'ara, amb unes condicions impossibles de viure, cobert de gel. Vaig a parlar de l'Andorra sota el gel. Fa aproximadament entre 40 i 20.000 anys abans d'ara, com he dit, Andorra estava coberta per gel. La part de les muntanyes tenia un aspecte similar a les que avui té l'Antàrtida. Teníem un gran mar de gel i només sobresortien petits circs, petits descrestes i pics d'aquest mar de gel. En aquests llocs, la neu que queia durant l'hivern no s'arribava a fondre durant l'estiu. Així, any rere any, formava grans capes de neu que es compactaven per formar el gel. Aquest gel, que no és estàtic, sinó que és plàstic, fluïa més avall i resseguia cap al fons de les valls andorranes. La gran part de les valls andorranes estaven cobertes per gel i tenien un aspecte similar a les glaceres dels Alps que veiem a cotes superiors a 3.000 metres, com és aquest cas de la glacera d'Alenys. Aquí tenim una reconstrucció d'Europa fa 20.000 anys. Les taques blanques representen aquella superfície del terreny cobertes per glaceres. Podem veure també que la línia de costa no era exactament la mateixa que hi ha ara, i això és degut a que el nivell del mar estava molt per sota de l'actual. Bé, doncs a l'extrem nord podem veure amb la superfície de color blanc el casquet de gel antàrtic, que cobria la part nord de Rússia, Escandinàvia i la part nord de les Illes Britàniques. El seu front estaria situat aproximadament al que tindríem avui als Països Baixos. Més cap al sud tenim taques blanques desconnectades entre elles. Serien els principals massissos muntanyencs d'Europa. La taca més gran, sens dubte, és els Alps. Una altra taca més petita, en segon nivell, seria els Pirineus, que podem veure amb aquesta imatge. Els Pirineus, marcada per una línia que estaria situada entre la península Ibèrica i la conca d'Aquitània a França. Amb aquesta línia color blanc he traçat un punt vermell que indicaria la situació aproximada d'Andorra, on també jo li he fet una reconstrucció de les glaceres. En aquesta imatge seria l'Andorra en aquell moment, on en color blau traço el que és la situació de les llengües glacials. També situo aproximadament on estarien situades les poblacions principals d'Andorra: la Massana, Andorra la Vella, la Margineda, Sant Julià, Camp. Cal dir que en aquell moment la glacera de longitud més gran era la de la Valira d'Orient, amb una glacera que naixia al Cir de Passons, que resseguia per tota la vall d'Andorra fins a arribar a la Margineda, on moria. I anem a veure el traçat d'aquesta glacera. I comencem per Cir de Passons, amb aquesta imatge. Com podem veure, al Cir de Passons hi ha diferents llacs i està delimitat per una paret rocosa bastant escarpada que és, diguem, el resultat de l'erosió glacial en aquell moment, durant el màxim glacial. El límit superior d'aquesta paret marcaria el límit superior del gel. També a la banda esquerra d'aquesta imatge, amb l'extrem esquerre, podem veure el pic de Montmelús, que com podem veure, el pic porta un vessant no tan escarpat. Això és degut a que no estava sotmès amb aquesta erosió glacial, sinó que sobresortiria d'aquest mar de gel que hi havia llavors. Aquesta altra imatge, presa des de la capçalera de Passons, podem veure totes les parets glacials que fan un traçat aproximadament de mitja lluna. Aquest traçat de mitja lluna tanca una depressió, olla o cubeta amb el seu interior. És el circ glacial. Per damunt d'aquest circ glacial hi ha tota una plana
que és el relleu que hi havia abans de les glaciacions. En aquestes planes, que estan sotmeses per forts vents, la neu que cau durant l'hivern no s'acumula, sinó que queda escombrada. Per tant, és un lloc que difícilment es formarà gel glacial. Seguim vall avall, arribem a les rodalies de Canillo. Aquí a Canillo, concretament a Mereig, trobem unes terres, uns sediments, que estan formats per sorres i per pedres, que les pedres donen la casualitat que tenen la mateixa composició, algunes d'elles, la mateixa composició que la roca del Cirque de Passons. Aquestes terres, que estan situades per damunt de 300 metres respecte al nivell base de la vall, probablement van ser depositades per la mateixa glacera. Això vol dir que aquesta glacera, aquí en aquest sector, tenia al voltant de 300 metres de gruix com a mínim. A la imatge també veiem la vall de Montaub, que estava coberta o ocupada per una glacera que arribava a confluir a la glacera principal. També veiem altres petites glaceres, com la que hi havia al vessant sud del Casamanya. Aquesta glacera més petita, com estava menys alimentada, tenia un recorregut més petit, no arribant fins a la vall principal. Uns quants quilòmetres més avall, arribem ja a la banda nord d'en Camp. En aquest sector el que veiem és una vall molt oberta, en forma d'U. Això és degut a que la glacera té un gran poder erosiu. És capaç d'arrencar i arrossegar pedres i rocs del substrat i incorporar-los a la seva massa glacial i transportar-los vessant avall. Pocs quilòmetres aigües avall i amb una perspectiva aèria des d'aproximadament la collada de Baixalís, podem veure el camí de les Pardines al vessant contrari. El camí de les Pardines ressegueix una morrena glacial molt bonica que la marco aquí amb unes fletxes de color negre. Una morrena glacial és també un conjunt de dipòsits de pedres i de sorres que han estat depositades a la glacera, però la morrena el que marca és molt bé la forma de la glacera que la va originar. La cresta d'aquesta morrena, que ressegueix paral·lela a la vall glacial, està situada per damunt de 500 metres respecte al fons de la vall. Això vol dir que la glacera aquí tenia un gruix de com a mínim 500 metres. Uns quants quilòmetres aigües avall, i ara ja amb una vista aèria, podem veure l'estany d'Angulasters, que es troba encaixat entre dues morrenes glacials. Aquestes morrenes estan indicades a la imatge a partir de dues fletxes de color negre. Mitjançant la cartografia i posicionament d'aquestes morrenes a través de la imatge o a través d'un mapa, podem reconstruir molt fidelment la posició de la glacera en aquell moment. Ara mirant cap avall, cap al sud, des d'aproximadament al pic de Padern, podem veure la vall, la vall principal, on es troba Escaldes i Andorra Vella. En aquest sector, la glacera estava alimentada per una glacera en aquest sector bastant més pobra amb gel, que era la glacera de la Valira del Nord, que venia d'Ordino i de la Massana. En aquesta posició de la vall, ja situat a tan sols a 1.000 metres de desnivell, la glacera estava sotmesa a una forta fusió del seu gel, amb el qual a poc anava disminuint el seu gruix. A partir d'anar posicionant la morrena aquí, la morrena glacial que trobem en aquest sector, podem veure que la glacera aquí ja tenia un gruix inferior d'uns 300 metres. Aquesta és una vista aèria de la Margineda. Tota la Margineda, tota aquesta població, està situada damunt d'una morrena glacial, de grans dipòsits glacials. A partir de la reconstrucció de la posició d'aquest dipòsit, s'ha pogut veure que la glacera, al seu front, podria tenir una posició tal com aquesta. Aigües avall del Rot de Persoma, que veiem aquí a la dreta de la glacera, ja no es veu cap dipòsit glacial
que estigui situat al fons de la vall. Totes les valls ja no tenen una morfologia dur, sinó tenen una morfologia de ve baixa, producte d'erosió fluvial, com és el cas d'aquesta imatge de la vall principal a prop de la frontera d'Andorra cap a Espanya. En aquest sector de Sant Julià, les muntanyes ja no són escarpades, ja no veiem circs, sinó que són molt suaus, molt planes i molt planes, com és el cas del bosc de la Rabassa. Això és degut a que aquestes les muntanyes mai han estat sotmeses al gel. Bé, jo aquí he fet la reconstrucció de les glaceres a la vall de la Valira d'Orient. El mateix cas, el mateix escenari, el mateix paisatge passava a la vall de la Valira del Nord i al Madrid. Tenim circs glacials, el que es troba a Tristanya, al Coma Pedrosa, valls glacials a la Massana, Ordino. Per tant, tenim el mateix escenari, amb el seu moment del màxim glacial. Ara, per acabar, molta gent es pregunta quina era les temperatures que podien fer fa aquests 20.000 anys per tenir tantes glaceres aquí a Andorra. Bé, hi ha hagut molts estudis que s'han fet amb sediments del Mar del Nord i a Portugal de Groenlàndia, on aquests sediments marins s'han estudiat el que són isòtops de diferents elements. També s'han fet simulacions a diferents escenaris de les temperatures que podia haver-hi arreu d'Europa. Es creu que a casa nostra les temperatures mitjanes haurien de ser de 9 graus per sota dels que tenim ara. Pel que fa a les precipitacions, podria ser similars o fins i tot inferiors. Aquesta diferència de temperatures va fer que si bé avui en dia tenim la cota de neus permanent situada per damunt de 3.000 metres, és a dir, més amunt que el pic més elevat d'Andorra, el Coma Pedrosa, de 2.940 metres, en el seu moment, fa 20.000 anys, les cotes de neus permanents estaven situades a 2.100 metres, aproximadament on avui en dia tenim els caps de neu. I doncs bé, podem veure que aquestes petites variacions en temperatura, o significants variacions en temperatura, poden fer canvis molt importants en el nostre entorn. I ara, res més per avui. Moltes gràcies.